Coneixes la història de la informàtica? Benvinguts i benvingudes a un nou episodi de Tresors UPC, el podcast on descobrim projectes singulars, inspiradors i plens de memòria. Avui fem un viatge en el temps a través de la història de la Facultat d'Informàtica de Barcelona per descobrir un espai únic, el Museu de la FIB. Més que una col·lecció d'ordinadors antics, aquest museu és un arxiu viu que conserva la memòria d'una disciplina que no ha deixat mai d'evolucionar, la informàtica. Ens acompanya Joan Antoni Pastor Collado, professor amb més de 30 anys d'experiència, investigador en sistemes d'informació i apassionat per la història de la computació. Va ser un dels impulsors del museu i ha viscut de prop la transformació de la FIB des dels seus inicis. Amb ell parlarem d'ensenyament, tecnologia i del valor de preservar la memòria digital. Descobrim l'origen de la FIB. La FIB va començar formant persones que tenien altres carreres superiors en un segon cicle i els primers informàtics, entre ells alguns dels professors que després es van quedar o professionals de la informàtica que han estat persones importants, directius i demés, em ve al cap Rafael Macao, Pablo Taniguchi-Dietrich i altres companys i companyes que tenien altres carreres, matemàtiques, enginyeria industrial, i que es dedicaven a informàtica i venint a fer el segon cicle van acabar sent els primers titulats de la FIB. La FIB va començar al curs 1977-78. En els anys 70-80 la informàtica era molt desconeguda i el repte era trobar professionals adequadament formats. Les empreses tenien moltes necessitats i n'hi havia molts pocs d'informàtics i menys encara amb titulació universitària. Llavors això era un problema, però al mateix temps era una oportunitat pels titulats perquè podien trobar feines molt interessants, molt ben remunerades. M'agradaria destacar que la FIB ha tingut un rol que no és gaire conegut, molt important, pel que fa a un tipus de software que ha anat més enllà de la pròpia FIB, de la UPC, i ha anat, diguem-ne, a la Generalitat, que és el software Sistemes de Gestió Acadèmica, el que s'utilitza per matricular, per posar notes, per generar expedients i tot això. La FIB tenia un sistema propi que es va desenvolupar arrel d'una assignatura que es deia Disseny Lògic de Sistemes d'Informació. Es va desenvolupar per a estudiants, però després va ser assumit pel propi laboratori de càlcul de la FIB i que es deia Pràctic. I en un moment donat, a principis dels 2000, la UPC tenia un gran problema perquè tenia molts sistemes diversos i no els tenia integrats i va decidir encarregar-li a la FIB que fes un sistema de gestió acadèmica per tota la UPC, perquè el que hi havia en el mercat era poc i no era satisfactori per la UPC. I a partir d'aquí es va fer un projecte de 4 milions d'euros i 4 anys que es va dir Prisma, que és com es diu actualment el sistema integrat de gestió acadèmica de la UPC. Això va ser un projecte que va anar molt bé, que es va desenvolupar amb estàndards de qualitat elevats perquè tenia una àrea d'assegurament de la qualitat i gestió de riscos on vaig poder participar directament, però és que va anar tan bé que amb un any addicional per afegir altres funcionalitats i demés, doncs es va tancar i va començar a gestionar. La UPC ha estat l'enveja de moltes universitats perquè tenia aquest sistema totalment controlat perquè era propi, no depenia d'un proveïdor extern. Això va portar que la Generalitat, que en un moment donat va tenir un greu problema amb la gestió acadèmica de les escoles públiques, vingués i demanés a la UPC si podien fer un sistema de gestió acadèmica per totes les escoles de Catalunya. Des de la FIB es va organitzar un equip que van desenvolupar SAGA, el Sistema Avançat de Gestió Acadèmica de les Escoles Catalanes. El software, això que no es veu, doncs a vegades té impacte important en la vida de les persones, dels estudiants, dels professors. I aquí la FIB ha tingut un impacte important que no és gaire conegut perquè, com que no és una cosa que puguis posar en una vitrina, s'ha d'explicar. I no tothom coneix aquesta història, ni s'ha fet una tesi o un llibre o un estudi sobre aquest tema. Entrem al museu, un espai que és, alhora, testimoni i relat de dècades d'evolució tecnològica. El Museu de la FIB, de fet, és una història curiosa perquè a la FIB sempre li ha agradat a celebrar els seus aniversaris. I sempre que hi ha hagut un aniversari s'han fet actes, s'han demanat idees. Això va sortir d'una idea del 30 aniversari, però és que tenia precedents al museu. En el 25è aniversari, quan la facultat va decidir organitzar una festa que ara és molt coneguda perquè és la festa de la professió informàtica a Catalunya, que es diu Festivity, es va fer en el hall de l'estació de França i a algú se li va acudir portar algun ordinador i posar-los en vitrines. O sigui, això va ser el primer precedent. En el 30 aniversari, que va ser el 2007,
alguns friquis, podríem dir, de la història de la informàtica, entre el que em trobo, però també Jordi Delgado i un Josep Amat, vam parlar de la possibilitat de fer una exposició. La vam plantejar, se'ns va acceptar per part de l'Aganat, que aleshores el portava la Maria Rivera Sancho, i li va semblar bé, però ho vam plantejar com una activitat només pels professors, els estudiants, el pas, una cosa interna. Vam dir, per què no anem als magatzems i fem una exposició d'antiguitats informàtiques, així li vam dir. I la nostra sorpresa va ser que quan algú va enviar una nota de premsa al servei de premsa de la UPC i aquests ho van comunicar externament als mitjans, doncs vam rebre una quantitat immensa de sol·licituds per venir a veure aquella exposició. Sembla que el nom Antiguitat Informàtica sorprenia molt. Vam sortir a mitjans catalans, estatals, vam haver d'atendre a la ràdio, anar a fer entrevistes i, a conseqüència d'això, vam veure que era una cosa interessant d'obrir-la i la mateixa exposició la vam allargar un parell de mesos i vam formar estudiants perquè fessin de guies i vam fer un horari perquè tinguessin visites externes i així va ser. Una de les contactes que vam rebre va ser d'un centre comercial proper, que és la Illa Diagonal, on la gerència ens va demanar que, sisplau, si podíem repetir aquesta exposició o fer-ne una de similar amb un espai que tenen. I, com que estàvem una mica saturats, vam acordar que sí, que ho faríem, però ho faríem l'any següent, el 2008. Ens van demanar de fer més exposicions, per exemple, a l'FNAC, en algun poble, aprofitant les festes patronals i tal, i vam pensar que no podíem estar fent exposicions cada 2x3. I a la pròpia degana, la Maria Rivera Sancho, se li va acudir intentar trobar un espai proper, al deganat de la facultat, on es pogués fer una exposició permanent. I d'aquí va sortir el museu. Sí, que el museu no va ser planificat, sinó que va ser una mica serendípia, no? Com que vam veure que interessava tant a la temàtica, externament, fins i tot ens vam adonar que la poca informació que disposàvem d'aquestes exposicions anteriors a la web de la facultat era de la informació més accedida. I vam pensar que potser l'estudiantat trobava interessant el que hi havia allà per fer treballs de recerca a nivell de secundària o d'FP. Total que, amb tot això, vam dir, vinga, va, es va trobar un espai al propi edifici del deganat, en el sòtano, i es va trobar una mica de diners per preparar-ho una mica dignament, no? I així va sortir. La FIP ha estat molt oberta a fer coses, en general amb altres, però també amb el tema d'història de la informàtica. A part de les exposicions prèvies al propi museu, després s'han fet altres exposicions en col·laboració amb altres institucions, altres universitats. Per exemple, concretament, es va tenir una exposició que es va dir Computació Gran Reserva a la Universitat de La Rioja, que en la seva Facultat de Ciència i Tecnologia inaugurava una part i ens van demanar que si podíem organitzar una exposició allà. I també, en col·laboració amb la biblioteca, el rector Gabriel Ferrater i la UOC, es va organitzar una exposició pel 40 aniversari de la FIP, on hi havia, diguem-ne, sobretot tot el previ a la informàtica més moderna fins a arribar als ordinadors personals. Es preveu, una millora del museu, tant física com digital. Em consta que ja s'està millorant la web i s'està implicant estudiants a través dels treballs finals de grau i físicament l'espai del museu té problemes d'humitats, té problemes d'alguna inundació que hi ha hagut i s'ha hagut de tancar durant molt de temps, quan és una llàstima perquè és una instal·lació que quan està oberta és molt visitada, és la instal·lació, diguem-ne, més visitada de la UPC, amb aproximadament uns 2.500 visitants cada any. I s'està buscant un espai més accessible, condicions també millors de seguretat, i esperem que aviat es trobi, que es pugui traslladar i millorar. A través d'aquestes exposicions s'ha anat conformant la col·lecció museística de la FIP, que ha anat creixent a través de nombroses donacions al llarg dels anys. Les peces que hi ha al museu són principalment de la FIP, però arrel de les exposicions anteriors i del propi museu també hem rebut donacions. El museu es va obrir el 2010 i ha tingut molt d'èxit en termes de visites, normalment d'estudiants de secundària o d'FP que venen de tota Catalunya, de la Catalunya Nord, de l'Aragó, del País Valencià. Com dic, moltes eren de la pròpia facultat, que havien estat deixades, més que guardades bé, en magatzems,
però que encara hi eren i per tant es podien recuperar, netejar i presentar amb un ordre cronològic que permetés veure la tecnologia dels diferents dècades. Arrel d'això, professors, personal d'administració i serveis, algun estudiant i fins i tot persones que s'han assabentat i alguna empresa ens ha fet donacions. La veritat és que ara el museu només presenta una part de la col·lecció de la FIP perquè hi ha magatzems que tenen altres peces, algunes de molt grosses. Per exemple, una de les donacions més significades va ser de l'empresa que havia estat al centre de càlcul de Sabadell, el CCS, i que és l'empresa informàtica més antiga d'Espanya. Ara deu tenir de l'ordre de 60 anys. Ens va donar part del que tenien els seus magatzems i, per exemple, tenim part de l'ordinador que va processar les dades de les primeres eleccions democràtiques del 77. Jo sóc aficionat a la història de la informàtica, però tinc una afició especial per aquella part de la computació, podríem dir, que jo no he conegut. Jo vaig començar a fer estudiant i després d'informàtica als anys 80 i per tant he conegut els ordinadors personals, els mainframes i tot això ho he conegut i per tant, en principi, tot això no m'interessava tant. M'interessava el que hi havia abans, que és tot el tema dels instruments de càlcul des dels molt antics, les regles de càlcul o les calculadores mecàniques, electromecàniques i demés. Llavors jo, com que disposava d'aquest tipus de material, perquè l'he anat col·leccionant al llarg dels anys, vaig fer una donació d'aquest tipus de peces. M'agradaria mencionar una, que va ser un àbac que em va encarregar la facultat de comprar per regalar-li a un estimat professor que es deia Ton Sales, per la seva jubilació. D'alguna manera, aquesta té un significat, diguem-ne, personal especial. Peces emblemàtiques al museu, en tenim alguna, però és emblemàtica per la pròpia institució, per la facultat. Per exemple, tenim els ordinadors mini, amb els que les primeres generacions d'estudiants vam aprendre. PDP-11, el VAX, de l'empresa Digital Equipment Corporation, DEC, una empresa que ja no existeix, però que feia uns ordinadors molt ben fets per poder aprendre informàtica. També tenim alguna curiositat, com l'últim ordinador Microvax que va governar tota la sensòrica de l'empresa Tabasa, dels túnels de Vallvidrera, que aquesta va ser una donació de Tabasa. Tenim una calculadora mecànica amb la que va arribar a treballar Josep Amat, professor molt reconegut i molt apreciat a la facultat i a la universitat. Tecnologies amb impacte transformador, al museu en tenim molt poc de la principal. El software, la pròpia paraula ho diu, programari, és una cosa que se t'escapa dels dits i si ningú no ho guarda i ho preserva i disposa del maquinari, del hardware on es pugui fer funcionar aquest software, es va perdent. Llavors, en general, diguem-ne, del que seria el món digital, és molt més fàcil perdre qualsevol cosa que està registrada en memòries, com és software o dades, que no pas les coses que tenen un reflexe físic. Potser no és tan important disposar del software concret, però sí de la història del software, de com ha evolucionat. Hem de pensar que fa no tant, en els anys 60, els informàtics a Barcelona programaven amb un llenguatge super de baix nivell, que era el llenguatge assemblador, és a dir, pràcticament amb zeros i uns. I això ha tingut una evolució en el que han aparegut llenguatges de més alt nivell, és a dir, més propers a la persona, i això ha contribuït a que hi hagi menys errors, es pugui ser molt més eficient programant, i això ha anat evolucionant de tal manera que aquesta evolució estaria bé explicar-la millor. En informàtica estem vivint de manera més compactada en el temps el que altres professions han viscut amb més temps. Sempre parlo de l'arquitectura. Els estudiants d'arquitectura van a veure edificis antics, tenen llibres sobre l'arquitectura grega, romana, l'estudien. Doncs en informàtica, que és una activitat que ha canviat molt en poques dècades, d'alguna manera aquesta dinàmica s'ha fet perdre una mica aquesta perspectiva històrica i a vegades sembla que ens trobem amb problemes que són molt nous, però si un té la perspectiva històrica pot aprendre de les solucions que es van donar a versions anteriors d'aquells mateixos problemes. I per això jo sóc un defensor de que un bon informàtic ha de conèixer la història de la informàtica simplement perquè li dona coneixements, perspectiva, per poder ser millor informàtic. El futur de l'ensenyament
de la informàtica i en general d'altres coses, jo crec que ja l'hem tastat. I l'hem tastat a la pandèmia. Sense els sistemes informàtics i telemàtics hauríem d'haver parat pràcticament tot. I, en canvi, per exemple, a l'UPC vam ser capaços en molt poc temps de muntar uns sistemes que permetessin fer classes a través de mitjans virtuals, gravar classes, utilitzar laboratoris remots, etc. Per tant, jo crec que hem de pensar que el futur no té per què ser només formació presencial, sinó que pot ser una combinació de formació presencial i formació virtual. Tampoc no crec, i jo he treballat 10 anys a la UOC, només en la formació virtual, perquè jo crec que la presencialitat té molts avantatges. Jo crec que hem de buscar sistemes híbrids, combinats, on aprofitem el millor de cada opció, de la presencialitat i de la virtualitat. Gràcies, Joan Antoni Pastor, per aquesta conversa plena de passió, coneixement i memòria. El Museu de la FIB no és només un espai d'exposició, és una finestra oberta a la història i al futur de la tecnologia. Si t'ha despertat la curiositat, et convidem a visitar-lo i a explorar les històries que s'amaguen darrere de cada màquina, cada peça. I si t'ha agradat aquest capítol, segueix-nos a Instagram, @la_UPC, per no perdre't cap novetat.